Bona tarda a tothom. Benvinguts en aquest segon webinar d'aquesta sèrie de webinars que hem organitzat des del grup interdisciplinari de professionals vinculats amb la salut, el GIPS, del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. I aquests webinars, com vam comentar amb el primer, estan centrats en un dels grans reptes actuals, que és la transformació digital en salut. I, per tant, és una proposta pensada per a tothom, per perfils clínics, tècnics i amb l'objectiu clar de treballar junts i fomentar la interdisciplinaritat. L'objectiu d'aquests webinars, sobretot, és capacitar els professionals sanitaris en l'ús crític, segur i aplicat de les tecnologies digitals i la intel·ligència artificial, de manera que puguem facilitar la seva integració en el dia a dia de la pràctica clínica, la recerca i la innovació. Avui, en concret, parlarem de dades en món real i HOMO, amb l'objectiu de conèixer com funciona aquesta eina, que, com veurem, és molt útil per estandarditzar dades clíniques i de salut que poden provenir de diferents fonts, sobretot amb l'objectiu de que tinguin aquestes dades una estructura i un vocabulari comú. Per dur a terme el webinar d'avui, comptem amb dos professionals molt reconeguts en el tema, com són el Martí Català, que és doctor en Física Aplicada i Computacional i actualment és investigador sènior a la Universitat d'Oxford. Està format en Enginyeria Física i té un màster en Bioestadística i va fer la seva tesi doctoral a la UPC sobre modelització computacional del desenvolupament de la tuberculosi i de models de predicció de la Covid-19. Durant la pandèmia va començar a treballar amb l'ús de dades en el món real, procedents de diferents països, i actualment participa com a investigador en el projecte Darwin-EU i en altres projectes europeus, on la seva tasca es centra a comparar metodologies i desenvolupar procediments estàndard per l'anàlisi de dades en el món real. Benvingut, Martí, i moltes gràcies per estar avui aquí. I l'altre ponent és la Berta Raventós, és també doctora en Metodologia de la Recerca i Salut Pública i actualment és investigadora postdoctoral a l'Erasmus Medical Center. Està formada en Enginyeria i Sistemes Biològics, té un màster en Bioestadística i va fer la seva tesi doctoral a l'IDIAP Jordi Gold, on va començar a treballar amb dades d'història clínica electrònica. Té experiència en el disseny i anàlisi d'estudis observacionals, així com en l'ús de dades del món real, també procedents de diferents països, i actualment participa com a investigadora també en el projecte Darwin-EU, una iniciativa que, com dèiem, vol utilitzar dades del món real per generar evidència sobre l'ús, efectivitat i seguretat dels medicaments per donar suport a la presa de decisions respecte a la regulació a Europa. Doncs, quan vulgueu, donem pas a la presentació. Em comentaven els ponents que podeu interrompre per aspectes curts de la presentació que pugui ser que no s'entenguin o que vulguin algun comentari concret i preguntes més elaborades esperarem al final de la presentació perquè les pugueu fer. Doncs, quan vulgueu, endavant. Perfecte, doncs començaré jo. Moltíssimes gràcies, Yolanda, Anna i a tot l'equip per convidar-nos a parlar avui. Ens fa molta il·lusió poder parlar una mica de la nostra recerca, del que ens dediquem i sobretot fer-ho amb gent que treballa aquí a Catalunya, perquè a vegades veiem aquest tema a altres regions, a altres conferències, però aquí a Catalunya poc, i ens feia il·lusió posar-ho sobre la taula i començar a parlar-ne. Llavors, l'estructura de la presentació. Martí, si vols passar-me les slides, sisplau. Sí, parlarem una mica de les dades del món real, dels estudis observacionals, parlarem de què és això del model comú de dades HOMO, per què serveix, com el podem fer servir a l'hora de fer anàlisi de dades, quins avantatges té, quins inconvenients ens podem trobar. Posarem exemples d'estudis que s'han fet utilitzant aquestes dades i aquest estàndard, i així com d'iniciatives europees que s'estan fent actualment. I finalment deixarem un espai perquè ens pugueu preguntar tot el que vulgueu i perquè puguem debatre una mica en cas que vulgueu parlar d'algun tema concret. Llavors, comencem parlant de les dades del món real. En concret, comencem parlant d'una cosa que segur que coneixeu superbé, que són els assajos clínics, i en concret els assajos clínics controlats aleatoritzats, que són el que en anglès diem Randomized Clinical Trials, d'aquí les sigles RCT. I aquestes eines, aquests assajos, són l'eina més robusta que tenim per avaluar els beneficis i riscos d'un medicament, sobretot quan s'aprova per ser autoritzat en el mercat. I són l'eina més robusta i el gold estàndard principalment per dues coses. Una, perquè tenim una assignació aleatòria, que vol dir que la gent que rep el tractament
de mitjana, té les mateixes característiques clíniques que la gent que no el rep o que en rep una altra, de manera que quan comparem què els hi passa a aquesta gent, podem atribuir qualsevol diferència al tractament en si i no a altres coses, com per exemple el fet que siguin grups molt diferents. Això per una banda. I per l'altra banda, el fet que es fan en un entorn que està molt controlat. Tenim un protocol de recerca molt ben definit en el que s'explica què respondrem, com ho respondrem i tenim un full d'instruccions del que hem de fer i de com ho hem de medir. Malauradament, aquesta eina, que és fantàstica i que és el gold estàndard, no la podem fer servir sempre i no pot respondre a totes les preguntes que nosaltres necessitem respondre com a investigadors. Hi ha certs casos en els que els assajos clínics aleatoritzats i controlats no són viables, no són ètics, són molt cars, són molt complexos d'organitzar i d'implementar i, a part, requereixen molt de temps i és un temps que a vegades no tenim. Hi ha molts exemples que us podríem posar, però un d'ells, i que segur que coneixeu molt bé, és el cas de la vacunació contra la Covid. Els assajos clínics controlats i aleatoritzats van permetre provar l'eficàcia de les vacunes quan es van autoritzar, però hi va haver una sèrie de preguntes que no ens van poder respondre i no van respondre quan es va començar la vacunació. Per exemple, no sabíem com de segures eren en relació amb efectes adversos rars, no sabíem com de segures eren en poblacions específiques, per exemple, les embarassades. Quan es va provar la vacuna no hi havia estudis amb embarassades i no se sabia què fer amb aquest grup de població. No se sabia com d'eficaces i segures serien quan les posaríem a gran escala, a poblacions molt grans, i tampoc sabíem com era d'eficaç una respecte a l'altra. Sabíem com eren d'eficaç versus placebo, però no quina era millor quan les comparàvem entre elles. Més enllà dels assajos clínics, tenim altres alternatives, que són diferents, però potser ens poden ajudar a complementar i a adreçar part d'aquests forats. Una d'elles són els estudis observacionals. Els estudis observacionals són els estudis en els que nosaltres observem els resultats dels pacients en condicions de pràctica clínica habitual. No intervenim de cap manera. De manera, els investigadors no assignen tractaments ni intervencions i no segueixen cap protocol concret a l'hora de prendre decisions. Respecte als assajos que comentàvem abans, què passa? Doncs que costen menys diners, són més ràpids, són més senzills a nivell operacional, però com que no aleatoritzem, com que no tenim control sobre les decisions que s'han pres a l'hora de decidir tractaments, per exemple, tenim unes dificultats a nivell de disseny i d'anàlisi i d'interpretació que hem de tenir en compte. Aquests estudis observacionals s'alimenten o es fan a partir de dades del món real, que en anglès es diuen Real World Data, d'aquí les sigles que veureu per tot arreu, de RWD. Aquestes dades són dades que descriuen les característiques dels pacients, incloent el tractament i els seus outcomes en salut, els seus resultats, en la pràctica clínica habitual. Aquestes dades tenim fonts molt diverses, però diferenciem dos tipus de recollida de dades. Una és la recollida primària, que nosaltres volem fer un estudi concret i decidim que volem respondre d'una manera concreta i volem recollir aquestes dades i decidim quines dades recollim, o el podem fer d'una manera completament diferent, que és dir, anem a utilitzar bases de dades, anem a utilitzar recursos que ja existeixen i que algú altre ha recollit per una altra finalitat. Nosaltres, el Martí i jo, el que ens dediquem i el que centrarem aquesta sessió és amb l'ús secundari de dades, és a dir, amb dades que ja s'han recollit, per exemple, com a part del procés assistencial, dades que els professionals sanitaris recullen cada dia i que les podem aprofitar per fer recerca. Llavors, exemples, la història clínica electrònica, registres administratius, registres de malalties, en països com els Estats Units, claims, que són com dades més administratives de costos de salut. Hi ha moltíssimes fonts que recullen per altres motius i que les podem fer servir per fer recerca. Llavors, un exemple que tenim a Catalunya, n'hi ha diversos, però un exemple molt conegut és la base de dades CIDIAP. La base de dades CIDIAP conté dades de la història clínica electrònica d'atenció primària a Catalunya. De fet, conté dades de tots els centres d'atenció primària que són de l'ICS. Això, més o menys, és un 75% de la població de Catalunya. Té dades de més de 8 milions de pacients, 6 milions diria que són actius, és representativa de la població de Catalunya a nivell d'edat, sexe i geografia i té unes dades superriques per poder fer-ne estudi. Són les dades que cada dia els professionals d'atenció primària omplen amb l'ECAP com a part de la seva feina, com a part del procés assistencial. Són dades de diagnòstic, són dades de diagnòstic, són dades de prescripcions, de dispensacions, dades de visites, dades de vacunes,
de mesures antropomètriques, de baixes laborals, de resultats de laboratori, de derivacions, mortalitat, pràcticament la foto completa. I a més, l'avantatge que té Siriapi, que fa que sigui una base de dades molt especial i amb la que treballem molt, és el fet que es pot vincular a altres bases de dades de Catalunya, com per exemple el CMBD, el Conjunt Mínim Bàsic de Dades d'Alta Hospitalària. I això és un avantatge perquè no totes les bases de dades tenen la capacitat de capturar events que passen en diferents entorns sanitaris. Per exemple, si nosaltres volem estudiar efectes adversos que són molt severs, el fet de tenir les dades hospitalàries ens va molt bé perquè podem veure també què passa en entorns diferents que no siguin atenció primària. Ara ja sí, Martí. Gràcies. Per tant, les dades del món real, els avantatges que ens ofereixen són molts. El principal és que reflecteixen què passa a la pràctica clínica habitual, que és una foto que a vegades pot ser diferent al que es fa en estudis d'assajos clínics. Són mostres molt grans i molt representatives, que a vegades en els assajos clínics també no sempre tots els grups queden representats i són seguiments molt llargs. Podem tenir seguiments de 10, de 15, de moltíssims anys. Inclús a CIDIAP en concret podem ser capaços de linkar les mares amb els fills o els pares amb els fills, de manera que podem estudiar molts anys, tenim molts anys de seguiment que amb un assaig clínic això no seria possible. Què passa, però? Que hem de tenir consideracions, no tots són avantatges. Aquestes dades no s'han recollit per respondre a la nostra pregunta de recerca específica, s'han recollit per un altre motiu i, per tant, tenen els seus inconvenients. Hem de ser molt curosos amb la qualitat de les dades, hem de saber com de fiables són i quina rellevància tenen a l'hora de respondre a la pregunta d'investigació que nosaltres volem respondre. No totes les bases de dades ens serveixen per respondre a totes les preguntes. És la pregunta la que defineix quina base de dades utilitzarem i, evidentment, són susceptibles a biaixos de selecció, d'informació, de confounding. Són tot de coses que hem de considerar en el disseny i a l'anàlisi per intentar minimitzar i reduir al màxim. Perquè aquí no podem aleatoritzar i, per tant, hem d'anar amb molt de cuidado. Ni aleatoritzar ni controlar. Llavors, quins tipus d'estudis es poden fer amb aquestes dades? Estudis molt diversos. Podem descriure, aquí només uns exemples del que, per exemple, ara es fa servir a nivell regulatori. A nivell regulatori, l'Agència Europea del Medicament ja està utilitzant les dades del món real des de fa uns quants anys i ho està utilitzant per prendre decisions sobre preguntes com aquestes. Descriure l'epidemiologia d'una malaltia, com de freqüent és, com de prevalent és, quins són els seus factors de risc, entendre el context clínic i la pràctica clínica habitual, insistim, per entendre si tu vols respondre com es prescriu i com s'utilitza un fàrmac, si vols entendre el context de vida real, has d'anar amb aquestes dades. Perquè tu pots tenir un assaig clínic que et digui quin tractament és millor, però potser en aquest context resulta que no s'està fent servir de la manera que tu et penses que s'està fent servir. Informar la possibilitat de fer nous estudis i també estudiar l'efectivitat de mesures de minimització de risc. Això és que a vegades, per exemple, fan una intervenció a salut pública, per exemple, diuen nosaltres traiem del mercat aquest medicament i el treuen del mercat, però hem d'anar a les dades del món real per veure si realment aquesta intervenció s'ha vist reflexada en alguna cosa, si està passant, si no està passant, com s'està implementant, etc. I, per tant, responent una mica amb el fil que hem començat sobre els assajos, dir que no és que un sigui millor que l'altre, són coses completament diferents, sinó que són complementaris. La pregunta d'investigació, hi ha preguntes que responen millor amb assajos clínics, per exemple, estudiar l'efectivitat d'un medicament quan s'introdueix al mercat, això s'ha de fer amb un assaig clínic. Però hi ha altres preguntes, com per exemple, entendre com aquest medicament es prescriu al món real, doncs aquest tipus de preguntes es responen millor amb aquest tipus de dades de les que parlem avui. Per tant, són eines complementàries. I, per últim, diria que us volíem ensenyar un informe que va sortir just ahir de l'Agència Europea del Medicament que parla, de fet, crec que hi ha 5 ja, aquest és el 5è o el 4, que ensenya en aquest últim any tots els estudis que ells han fet amb dades del món real i com els han ajudat a la presa de decisions. I, per exemple, deien que un 30% dels estudis que han fet, que diria que eren uns 100 i pico, informen la presa de decisions regulatòries. Per tant, és una cosa que cada vegada veurem més i amb la presa de decisions no només amb seguretat, que és el que inicialment s'havia fet, sinó amb tot el procés de l'autorització del fàrmac. I amb això passem al segon punt, que és el model comú de dades OMOP.
Bé, doncs com us deia, quan treballem amb dades del món real que s'han recollit per un ús secundari, com història clínica electrònica, estem acostumats a treballar amb mostres molt grans. Amb mostres, com us deia, CDAP, 8 milions de persones, CPRD, que és la base de dades que treballa el Martí al Regne Unit, és que diria 40 milions, però em puc equivocar, molts milions. Però a vegades volem treballar amb més d'una base de dades. Per què? Doncs perquè ens permet guanyar informació sobre diferents entorns sanitaris, per exemple, atenció primària, atenció hospitalària, o diferents contextos, diferents països. El fet d'utilitzar diverses bases de dades ens permet guanyar seguretat sobre els resultats que obtenim en cas de que vagin a la mateixa direcció. Quan volem fer això, trobem un problema immens, que és que cada base de dades codifica de manera diferent. Cada base de dades té una estructura diferent i fa servir un idioma, un llenguatge diferent. Next. I això fa que sigui un malson fer un estudi amb múltiples bases de dades. Aquí en aquesta diapo veieu els diferents tipus d'endolls segons el país i això representaria una mica la diversitat que tenim a l'hora de treballar amb diferents bases de dades. I la planxa representa el nostre codi analític. Nosaltres treballem amb R i, per tant, aquesta planxa seria el nostre codi de R que no encaixa, només encaixa amb la nostra, però no encaixa amb les altres. Llavors, si nosaltres volem fer un estudi amb diverses bases de dades, el malson és haver d'adaptar aquest codi a cada base de dades. Fa que tinguem tants codis com bases de dades volem fer servir. Next, perfecte. Sí. Llavors, els models comuns de dades el que ens permeten és transformar les nostres bases de dades a un model estàndard. Les estructures són les mateixes, com veieu els quadradets de dintre, que simbolitzen les taules, són les mateixes, l'estructura és la mateixa i el llenguatge també seria el mateix. És com si parléssim el mateix idioma. Llavors, hi ha diferents models comuns de dades. El model comú de dades OMOP és segurament el que fa més anys que està en vigor i el que té més bases de dades que l'han implementat. Té l'avantatge també que és independent de l'estudi que tu vulguis realitzar. Hi ha models comuns de dades que es creen específicament per respondre o per fer un estudi concret. Però clar, això no és molt pràctic, perquè la gràcia és fer-ne molts, no? I la gràcia és, ja que fas l'esforç de transformar les teves dades, que el puguis aprofitar per totes les preguntes de recerca que tu vulguis respondre. Llavors, aquesta seria l'estructura d'aquest estàndard. Aquí podeu veure les taules que tindria qualsevol base de dades que hagi adoptat aquest model comú de dades. Jo, si treballo amb CDAP aquí a Catalunya i el Martí, si treballa amb les seves bases del Regne Unit, totes tindrien les mateixes taules i la mateixa estructura. I a nivell de llenguatges seria el mateix. Hauríem de traduir les nostres dades i això no es faria cada vegada que volem fer un estudi, sinó ho faríem una vegada. En cada vegada que la nostra base de dades s'actualitza, sigui un cop a l'any o cada 6 mesos, la traduiríem a aquest estàndard, de manera que podríem fer estudis, tots els estudis que volguéssim, amb aquesta versió. Aquesta traducció no sempre és tan fàcil. Aquí he posat l'exemple de... Imagina que jo treballo amb CDAP, tinc les meves malalties codificades amb el CIE-10, que és un sistema de codificació de problemes de salut, doncs per passar-les a OMOP les hauria de passar el vocabulari estàndard que fan servir ells per codificar diagnòstics, que és SNOMED. Això vol dir que he de traduir. I aquesta traducció a vegades és fàcil perquè realment hi ha un equivalent, com aquí que posa, jo què sé, amebiasis, es tradueix a amebic infection. És el mateix, és una traducció exacta. Però hi ha vegades que aquesta traducció no és tan exacta i fa que puguem perdre una mica de la granularitat o del nivell de detall que tenim en els codis. Això passa sobretot perquè treballem amb bases de dades que són molt diverses i algunes són molt granulars i tenen molt de detall i altres no. I clar, a estandarditzar-les tenim una mica de pèrdua d'aquest detall. L'avantatge de l'OMOP és que sempre a totes les taules sí que conservem el codi d'origen. A part de traduir-lo, conservem el llenguatge original, de manera que si mai hem de tornar enrere, podem tornar enrere i comprovar, com es deia, en el llenguatge d'origen. I ja està, jo ho deixo aquí i li dono peu al Martí. Doncs jo ara seguiré a partir d'aquest model comú de dades. Una vegada tenim les dades en un mateix model comú, aquest problema que la Berta ens ha ensenyat que teníem, en el que havíem de fer un anàlisi diferent per cada una de les nostres bases de dades, deixa d'existir perquè el que passa és que totes les diferents bases de dades estan estructurades
de la mateixa forma. En aquest cas, totes tenen el mateix endoll. Llavors, això ens permet que en comptes d'haver de fer un estudi per cada una de les bases de dades, podem tenir un únic estudi, una única manera de fer els diferents mètodes analítics i fer el mateix en cada una de les bases de dades. Aleshores, bàsicament, el que ens hem dedicat a fer nosaltres i amb bastant d'altra gent ha estat intentar estandarditzar com fer, igual que s'han estandarditzat les dades, es poden estandarditzar els anàlisis. Llavors, com es fa un estudi de drug utilization, que és l'estudi dels medicaments, descriptiu, el que sigui. Llavors, tot això, sense entrar molt en detalls, bàsicament el que s'han fet és crear llibreries de R, que R és un llenguatge de programació obert que està molt establert en la gent que fa anàlisi de dades per fer els diferents anàlisis en bases de dades d'OMOP. Llavors, per exemple, per posar uns quants exemples, penseu que s'han anat creant moltíssimes, doncs tenim paquets de R que ens permeten crear codeless, que al final ens ajuden a buscar la manera sistemàtica, quins codis identifiquen els diferents diagnòstics, com podem identificar la gent que és d'interès, ja que sigui que tenen la malaltia, el medicament o el procediment d'interès. Tenim paquets de R que ens permeten també construir el grup de pacients de seguiment, perquè aquí hi hem d'afegir durant quant de temps els podem seguir, quin és el diagnòstic que tenen, si abans d'un cert diagnòstic n'han de tenir un altre, totes les certes, el que en diríem en general, criteris d'inclusió a l'hora de seleccionar els pacients en els que estem interessats. Altres coses en què podem fer, també tenim paquets que ens permeten afegir la informació dels pacients per veure. Una de les gràcies d'OMOP és que, clar, tot està estructurat sempre de la mateixa forma. Per tant, el sexe sempre està codificat al mateix lloc. Si prenen un medicament o no, també està codificat al mateix lloc. Per tant, tot això es pot estructurar i facilitar a la persona que està fent recerca com extreure tota aquesta informació. I després també hem creat paquets per fer ja estudis específics. Per exemple, tenim un paquet que es diu Drug Utilization, que bàsicament és per caracteritzar quins medicaments qui pren certs medicaments, durant quant de temps, quina és la dosi, després de cert medicament si el que passa és que el deixen o canvien a un altre, quins patrons d'ús fan, altres estudis que hem fet, estudis de caracterització d'incidència i prevalència d'una malaltia per veure quanta gent té una malaltia en concret, quants casos nous apareixen en un període determinat, o ja estudis tan simples com de caracterització, senzillament de resumir les característiques que un grup de pacients tenen. Llavors, tots aquests paquets en tenim molts i s'han anat treballant i ara no és l'objectiu de la presentació d'avui, senzillament per explicar que el fet de que tinguem el model comú de dades el que ens permet és també estandarditzar els anàlisis i llavors podem fer els mateixos anàlisis en les diferents bases de dades. Llavors, tot això, tots aquests anàlisis estan implementats en un llenguatge que és R, que és obert, està establert des de fa molts anys, i tots els codis i tot el que es fa servir sempre ho fem de forma pública. Tot és open source, per tant, és transparent i està obert a que la gent modifiqui, proposi canvis i el que es necessiti. Llavors, la gran cosa i la idea de tenir OMOP és que el mateix codi es pot utilitzar en diverses bases de dades. Això tant pot ser, com deia la Berta, i després veurem exemples, fer un estudi amb més d'una base de dades, com perquè un cop he acabat un estudi, dir, mira, aquest és el meu codi, això és el que he fet, i que vingui una altra base de dades i digui, doncs vull mirar el que heu fet si jo aconsegueixo veure els mateixos resultats i en la meva base de dades si tinc uns resultats semblants i és tot consistent. I al final també tenim eines que són públiques per visualitzar els resultats i tal. O sigui, el fet de que l'estructura de les dades sempre sigui la mateixa ens permet també construir coses sobre d'aquest format comú de dades. Llavors, la idea de com funcionen els estudis és en general el que diem una xarxa federal. No sé si n'heu sentit a parlar mai, però bàsicament la idea és nosaltres tenim
un Coordination Center, que pot ser des d'un sol científic o un conjunt de científics que volen respondre una pregunta. Llavors, preparen un codi analític per respondre aquesta pregunta i envien aquest codi a diferents data partners, que en diem, que són gent que tenen accés a la seva base de dades, però el, només el data partner, només aquesta persona, són els que ells tenen accés a la base de dades, que aquesta base de dades està estructurada en OMOP, però ells l'han creat a partir de la source data de cadascun d'ells, ha fet el procés aquest de mapeig que mencionava la Berta abans, doncs cadascun han transformat les seves dades en OMOP i llavors cadascun el que fa és córrer aquest anàlisi que nosaltres els hem enviat i obtenir els resultats. I aleshores el que ells retornen, el que en diem el Coordination Center, que com ja he dit pot ser senzillament un sol investigador, són els resultats. Llavors, el que fem, el que això permet és que si jo faig estudis amb bases de dades a les quals no hi tinc accés, jo l'únic que faig és escriure els anàlisis, enviar-los a aquella base de dades i ells són els que s'encarreguen d'accedir a la base de dades, que té els registres de la història clínica, córrer el codi i enviar-me a mi només els resultats, que sempre són de forma agregada i que són summary statistics, que en diem, que és resums sempre de com a mínim 5 o 10 persones. Aleshores, aquesta és la idea dels anàlisis amb HOMOP. Llavors, ara el que volíem era explicar una miqueta alguns exemples perquè veiéssim quin és el potencial de HOMOP. Llavors, per exemple, hem preparat crec que 4 o 5 exemples. El primer d'aquest és un estudi que hem fet en l'efectivitat de la vacuna de Covid contra long Covid. Per exemple, en el que explicava la Berta de complementarietat. Òbviament, quan es van fer els trials de Covid originàriament, no es va mirar l'eficàcia contra long Covid perquè precisament el long Covid en aquell moment encara no n'érem conscients. Per tant, és una cosa que en els trials de les vacunes de Covid doncs, no s'ha mirat. Llavors, el que ens permet, el que ens ha permès fer HOMOP és fer aquest estudi i fer el mateix estudi en diverses bases de dades. En aquest cas, per exemple, és un estudi que vam fer amb 4 bases de dades, 2 del Regne Unit, una de Catalunya i una d'Estònia, en el que ens permetia comparar gent vacunada per Covid contra gent no vacunada de Covid i veure si hi havia un efecte protector en contra de long Covid. Vam estructurar-ho per l'estudi, si us voleu llegir, he deixat la referència. Bàsicament cada una de les cohorts era un grup d'edat en funció de com es va vacunar en cada un dels països i bàsicament el que vam veure era que de forma consistent en tots els països, en tots els grups d'edat, per les diferents marques de la vacuna, sempre veiem un efecte protector de les vacunes de Covid en contra de long Covid. Sense deixar les vacunes de Covid, però en aquest cas centrant-nos en una població que, per exemple, no es veia reflexada en els trials. Per exemple, normalment les dones embarassades en queden excloses o no estan ben representades. Aleshores, aquest és un estudi que també s'han fet amb 4 bases de dades de 4 països diferents, que és Regne Unit, Suècia, Catalunya i Noruega, on es va estudiar l'efecte, en aquest cas, era de la tercera vacuna de Covid contra els que tenien 2 vacunes de Covid i veure si això era efectiu a l'hora de preveure la infecció de Covid o una hospitalització degut a la vacuna de Covid. Aleshores, tot això, en aquest cas, per exemple, la Núria, que va ser qui va fer l'estudi, va poder fer l'estudi directament a la base de dades de CPRD Gold i compartir el codi perquè les diferents bases de dades corrin i tenim tots els resultats de cada una de les bases de dades diferents. Però en aquest cas, per exemple, la Núria, ella només tenia accés a CPRD Gold quan va fer l'estudi. Un altre exemple, aquest per exemple és un article de la Berta, quan van sortir les vacunes de Covid van haver-hi algunes alertes de seguretat. Una de les alertes de seguretat que van sortir van ser relacionades amb efectes autoimmunes, relacionats amb Bell's palsy, l'encefalomielitis i Guillain-Barré síndrome. Llavors,
el que va passar és que es van poder fer estudis per veure, vale, ara les vacunes de Covid, una cosa és que surtin casos concrets en el que hi ha una persona que ha rebut la vacuna de Covid i ha tingut després una complicació. Llavors, després el que a nosaltres ens permet tenir accés a bases de dades grans és que pots mirar si això són casos puntuals o és una tendència en concret. Llavors, el que vam fer, van fer en aquest estudi, jo de fet no hi vaig estar involucrat, va ser comparar la incidència d'aquestes malalties autoimmunes després de la vacuna de Covid comparat amb abans de la vacuna de Covid, el 2017-2019, quan no hi havia Covid. I això ho van fer no només per la vacuna de Covid, sinó per un Covid positiu de test. I de fet, si us hi fixeu, els que, abans no ho he explicat, tot el que surt cap a la dreta, totes les barres que surten cap a la dreta, vol dir que la incidència és més gran després de l'event d'interès. Si surt cap a l'esquerra, vol dir que la incidència és més petita. Per tant, de fet, veiem que quan parlem de vacunes hi veiem un efecte o no hi veia efecte o fins i tot un efecte protector, mentre que si ho comparàvem amb el fet de tenir Covid, eren un efecte al revés, les probabilitats eren de tenir Covid. Per tant, no només en aquest estudi van ensenyar que les vacunes no estaven causant aquests efectes autoimmunes, sinó que es va veure que el Covid els provocava i que a més, per tant, demostrant la seguretat de les vacunes i també la seva efectivitat. Després, altres estudis, aquest, per exemple, per posar-ne un que no està relacionat amb Covid, hem fet sempre moltes coses en Covid, sobretot els últims anys, però aquest, per exemple, és un exemple d'un estudi que vam fer relacionat amb l'ús d'opioids a Europa. És un estudi que es va fer d'incidència i prevalença, que incidència són 9 casos d'opioides, que és la fila de dalt, i la prevalença és usuaris nombre d'usuaris que l'estan fent servir de forma sostinguda, que és la fila de baix, i llavors cada una de les corbes que veieu és un país diferent. I ho vam fer, clar, la gràcia de fer aquests estudis és que el podem reproduir en moltes bases de dades diferents. En aquest cas, per exemple, són 7 bases de dades europees on vam tenir accés i vam poder, poder fer l'estudi i vam veure la tendència dels opioides entre el 2012 i el 2019 per veure que els opioides dèbils hi havia una tendència de baixada en algunes bases de dades, tot i que altres tenien una pujada. Sí que hi havia una pujada més sostinguda en els opioides que anomenem forts. I podem veure, i de fet ho vam poder córrer a nivell de cada un dels ingredients. Aquest estudi quasi ens tornem bojos de la quantitat de resultats que vam ser capaços de generar i després per interpretar-los tots, comparar els diferents ingredients, les diferents rutes d'administració i tal. Però volíem ensenyar-lo perquè aquesta és una miqueta de la potència que pot tenir HOMOP i la gràcia de que quan fas un estudi el pots reproduir en moltes altres bases de dades. I parlant de reproducibilitat, el primer estudi que he ensenyat, que és l'estudi aquest de prevenció sobre long Covid, el vam fer amb les 4 bases de dades que havia anomenat, les 2 del Regne Unit, CDAP de Catalunya i després Coriba, que és d'Estònia. Llavors, el que va passar és que quan el vam publicar estava under revision, ja el teníem gairebé publicat i tal, i un grup de recerca de Noruega ens van dir que estaven interessats també en participar a l'estudi. Nosaltres els vam dir, mira, nosaltres ja tenim l'article, estem under revision, estem a la tercera ronda, esperem publicar-lo aviat. Si voleu, el que podeu fer és aquí al codi, vosaltres teniu la vostra base de dades d'HOMOP, correu l'anàlisi i mireu si dona els mateixos resultats. I, de fet, ells ho van córrer, van veure que els resultats que veien són els mateixos, que és un efecte protector en contra de long Covid, i ells van publicar, els vam ajudar i vam estar en contacte amb ells, van publicar un article dient no només tenim aquests resultats de l'esquerra en aquestes 4 bases de dades, sinó que hem corregut aquests resultats a Noruega i hem obtingut els mateixos resultats. I aquesta és una miqueta la gràcia d'HOMOP en la que es pot fiscalitzar
quan algú posa un codi públic. Si tu creus que un estudi està mal dissenyat, si un estudi té biaixos, si el resultat és específic d'una base de dades, tu després, si tens altres bases de dades, ho pots comprovar i pots comparar si els resultats. Llavors, no sé si he fet molt la xapa i m'he emocionat molt, però aquesta era la idea dels diferents exemples en els que i de les avantatges d'HOMO. Llavors, ara, senzillament per acabar, mencionar algunes iniciatives europees que han existit per veure que HOMO ja porta uns anys voltant. Va haver-hi el l'Eden Project, que no sé si alguns de vosaltres n'heu sentit a parlar, senzillament era un projecte europeu que finançava el mapeig de les dades a HOMO. Aquest projecte es va acabar el 2024, però va servir perquè es mapegessin més de 850 milions de rècords i en 29 països diferents i gairebé 200 bases de dades. Espanya i Catalunya en particular va ser un dels llocs del món on es van mapejar més bases de dades. De fet, després veurem que a Catalunya hi ha bastantes bases de dades mapejades a HOMO. Un altre projecte, i de fet aquest projecte ara segueix, he mencionat que es va acabar el 2024, però ara segueix en el format de la Eden Foundation i encara hi ha oportunitats per intentar mapejar dades a HOMO. I un altre projecte, segurament el més famós, que funciona amb HOMO, és Darwin, que és és un projecte que tant jo i la Berta hi treballem. És un projecte que està finançat per l'Agència Europea del Medicament, on bàsicament ells tenen preguntes i demanen al Coordination Center de Darwin que respongui a aquestes preguntes amb estudis. Llavors, dins de Darwin hi ha un total d'uns 40 diferents bases de dades i des del 2022 ja s'han acabat més de 110 estudis. I crec que al final, quan acabem, aquest serà el 5è any del projecte i quan s'acabin crec que estarem sobre els 150 estudis que s'han fet en 5 anys. Vosaltres podeu pensar quan es triguen a fer un estudi i tal. La gràcia d'HOMO és que ens ha permès, és un equip d'investigadors que òbviament no som la Berta i jo sols, però tampoc és un grup de persones supergran i ens ha permès fer 150 estudis en llarg de 5 anys. I sobretot això ve donat a partir de l'habilitat i del que dona HOMO. Senzillament per ensenyar totes les diferents bases de dades que participen en aquest projecte d'HOMO. Per exemple, veiem que de Catalunya tenim 2 bases de dades que crec que hi ha el CDAP, hi ha IMASIS, que és de l'Hospital del Mar, i aquestes eren les 2 bases de dades catalanes i en tenim la resta. Aquí veieu les 40 bases de dades amb la idea de que encara potser en un futur n'hi haurà més. I ja per acabar, el que us estava comentant, que HOMO és un projecte global, no només el fem servir al Regne Unit, a Catalunya, a Espanya o als Estats Units, es fa servir al llarg de tot el món. Hi ha més de 80 països on tenen bases de dades mapejades a HOMO. Hi ha milions i milions de rècords que s'han mapejat a HOMO. I sense anar més lluny, un dels nodes, un dels països que són més actius en la xarxa d'Odyssey és d'Espanya, que està liderat de fet per 2 institucions catalanes i tenen més de 55 milions de dades de pacients mapejades a HOMO, més de 15 institucions. Aquí podeu veure algunes de les institucions que en formen part. Llavors, aquesta xarxa d'Odyssey és la que es manté i quan abans parlàvem de paquets, dades estandarditzades, tot el mapeig, donen suport a fer tots aquests processos que hem anat parlant i explicant amb la Berta, doncs aquesta xarxa hi dona suport. I amb això he acabat la presentació. Crec que més o menys hem estat als 45 minuts que havíem promès. Aleshores, havíem preparat, per fer els missatges finals, havíem preparat una sèrie de preguntes. No sé com sortirà això. La idea és que sigui interactiu. Aleshores, si podeu amb el vostre mòbil connectar-vos en aquest estudi QR, ara us seguiré ensenyant tota l'estona. Com puc sortir?
Um, Martita, també hi ha alguna pregunta al xat. No sé si prefereixes primer fer les preguntes al xat o... Sí, si voleu, fem les conclusions i passem a les preguntes. Perfecte, sí. sí. Vale. Espera, això. Vale. Mira, vale. Vale, no sé si... Vale, sí que s'ha... A veure si ha quedat clar. O sigui, senzillament era una miqueta d'afegir... pot ser que hi hagi més d'una resposta que sigui correcta i hem posat... bueno, veig que la primera ha sortit molt bé. O sigui, les dades del món real reflecteixen bàsicament la pràctica clínica. Les dues respostes que s'han marcat són les correctes i també poden complementar els assajos clínics. El primer punt era una miqueta trampa, perquè és cert que a vegades es poden recollir explícitament per fer estudis, però no és sempre. És un cas concret en el que, de fet, nosaltres no hi treballem, però sí que és cert que a vegades hi ha dades del món real que es recullen de forma explícita i el que sí que no és veritat és que poden respondre totes les preguntes de recerca, ja que sempre o sigui, hi haurà preguntes que no es podran respondre amb dades del món real i a vegades s'hauran de fer servir clinical trials o altres mètodes. Passant al segon, què és el que estandarditza el, el Home Obsidian? Deixo uns segons per... Vale, doncs l'Home Obsidian bàsicament el que estandarditza són els dos primers, són el vocabulari i l'estructura, perquè és el que nosaltres, és el que estandarditza i és el que estableix l'Home Obsidian. El tema de l'anàlisi era una mica de trampa després, o sigui, el que et permet que hi hagi un model comú de dades, et permet després construir anàlisis estàndard, però això no vol dir que els anàlisis estiguin estandarditzats per l'Home Obsidian. Això ja som nosaltres que ens hem dedicat a fer. La part de l'Home Obsidian només es dedica a estandarditzar com els vocabularis i quina és l'estructura de les diferents bases de dades. I la recollida de dades és sempre independent i cadascú mai es posa l'Home Obsidian en com les dades han d'estar en la source data o tal. Per tant, el que es centra sempre és en el vocabulari i l'estructura. I l'última pregunta sobre anàlisis de dades federat. Ha sortit bastant bé. Sí, bàsicament, quan fem una anàlisi de bases de dades federat, no es comparteixen dades individuals. Això és cert. Lo de que tothom té accés a les bases de dades no és cert, perquè no surten, i el codi no s'adapta. Després, sobre el punt del mig, de només els Coordination Center té accés a les bases de dades, el Coordination Center el que té sempre és accés als resultats, però a les bases de dades no hi té accés, i això és una cosa que és important i per això l'havíem posat, recalcar. Hi ha a vegades gent que confon. Una cosa és que enviem el codi, executin el codi i ens tornin els resultats, però en tot aquest procés jo no he accedit en les seves bases de dades, jo només els he enviat un codi i m'han resultat els resultats, i els resultats sí que hi tinc accés, però la base de dades en si, que té la patient level data, que és el que sempre s'ha de protegir, doncs no s'hi té accés. I ara havíem posat dues preguntes al final per saber si havia estat d'interès i quines eren les coses més interessants. Per tant, aquí no hi ha respostes correctes, incorrectes, és més per guiar quines són les coses d'interès per informació nostra. De moment veig que més o menys tot és d'interès. Per una banda, tot és d'interès, però llavors està guai. I l'última pregunta que havíem fet, espereu que... He posat les respostes amagades perquè després les mirarem, però senzillament perquè ningú senti forçat a respondre res.
o a ser nice. Però bé, senzillament és perquè amb la Berta ens havíem plantejat en algun moment doncs, que fer més sessions de disseminació sobre Homo, pels resultats i aquestes coses. Llavors era per veure si seria d'interès, si hi ha gent que estigués interessada i tal. Llavors per això l'hem fet. Prometo no mirar això fins després de la presentació i respondre ara de forma educada. Hagueu respost el que hagueu respost. Vale, doncs amb això, moltes gràcies per tot. Puc tornar a la presentació. I he deixat alguns enllaços aquí per si en voleu saber més. Hi ha molt material que us pot semblar interessant i pot respondre algunes preguntes. I també en la nostra presentació hi ha els correus electrònics, tant meu com el de la Berta, i si ens escriviu podem intentar el nostre best per respondre els correus. Ara sí que doncs, moltes gràcies per l'atenció i donem peu a les preguntes, que la Berta ja ha dit que n'hi ha algunes pel xat. Sí, mira, contesto jo l'última, que ara just ho anava a dir, que aquest webinar queda gravat, amb la qual cosa el podeu tornar a veure, us ho enviarem editat en breu. I també en relació a si us ha agradat o no i tipus de formats a futur, perquè aquests webinars són un tastet, no?, per veure si realment doncs, semblen útil, no?, a modus d'introducció. També rebreu una enquesta demà per veure també doncs, properes accions formatives i en quin tipus us agradarien més. No? Llavors, com a preguntes hi ha Josa, no sé si és de José Antonio, que diu gràcies per la xerrada, molt interessant, m'agradaria saber una mica més sobre el mapeig o traducció de grans datasets a OMOP i també si OMOP funciona només amb SNOMED i si és així, què passaria amb els conceptes que no són a SNOMED? Vaig jo, Berta, o vols anar tu? No, endavant. Vale, o sigui, bàsicament OMOP defineix vocabularis en què en diem estàndard i després hi ha tots els altres vocabularis. Vocabulari estàndard és que senzillament per cada per cada les condicions s'ha decidit que es mapegen sempre a SNOMED. Els medicaments s'ha decidit que es mapegen sempre a RxNorm. Els procedures a CPT4. Llavors, existeix per cada un dels domains d'interès existeix un vocabulari estàndard. Llavors, sempre es tradueix en el vocabulari estàndard. Llavors, com deia la Berta, el vocabulari que en diem source, que és el que hi ha en la base de dades original, sempre es queda i llavors les taules d'OMOP, per reflectir cada un dels rècords de la base de dades, sempre tenen dos identificadors. Un és l'estàndard i l'altre és el source. Llavors, quan només treballes amb la teva base de dades, pots fer servir només el source perquè és el teu. Quan tu treballes de forma federada amb bastantes bases de dades, llavors treballes sempre amb l'estàndard, perquè l'estàndard és el que ens permet de que totes les diferents, hi haurà bases de dades que estaran amb ICD-10, hi haurà bases de dades que estaran amb ICD-9, hi haurà altres que estaran directament amb SNOMED. Cadascuna d'elles, per exemple, al Regne Unit fem servir un vocabulari propi que es diu read codes. Llavors, cadascuna d'elles el que fan és traduir-ho a SNOMED. I llavors tu treballes sempre amb SNOMED. Llavors, clar, això no és màgia. Com ha dit la Berta, quan fem el procés aquest de mapeig i estandardització, es pot perdre granularitat o pot haver-hi coses que no siguin exactes. Llavors, sempre el que fem és, abans de fer un estudi, fer el que en diem diagnòstics, que ens permet veure si aquest procés de transformació dels codis s'ha fet de forma correcta. I la majoria de vegades sempre veurem que s'ha fet de forma correcta. A vegades, de tant en tant, detectarem que hi ha algun procés de transformació que no s'ha fet de forma correcta i llavors ho arreglarem per aquell estudi. No sé, crec que això respon a la pregunta. Molt bé. La següent pregunta que hi ha és de l'Arnau Vila i diu, té dues preguntes. Quins requisits hi ha per accedir en aquestes bases de dades i quines despeses suposa obtenir-les? Vale, doncs aquesta la faig jo, Martí, i m'ajudes si em deixo alguna cosa. Això depèn de cada institució que tingui aquestes dades. Cada institució té les seves pròpies normes i els seus propis requisits i els seus propis preus i els acords que tinguin.
En el cas de Catalunya, per exemple, que hem presentat CIDIAP, CIDIAP, per exemple, té una normativa bastant estricta que si tu vols fer un estudi, si una farmacèutica vol fer un estudi amb CIDIAP, no pot, perquè la seva normativa no ho permet, encara que paguis, no ho permeten. Però si ets un centre de recerca, un centre d'investigació cerca, que molts de Catalunya ho són, diria que tens accés, no a CIDIAP, però sí al conjunt mínim bàsic de dades, que són un conjunt de dades que posa a disposició l'Aquas, i n'hi ha de diferents tipus. Hi ha d'alta hospitalària, d'urgències, de centres de salut mental, i aquestes dades diria que si ets un centre cerca sí que hi pots accedir. Això en el context de Catalunya. En el context d'Europa, Estats Units en general, cada base de dades, cada institució posa les seves normes i generalment aquestes dades sí que són de pagament. Nosaltres, al context de Darwin, per exemple, que és aquest projecte que treballem, és un acord que ja es pren a nivell de projecte, que és el que generalment passa, i per tant tenim la sort de no haver-nos de preocupar d'això. Però sí que és veritat que les dades tenen un cost. Martí, m'he deixat alguna cosa? No, senzillament que OMOP no es posa en aquesta part. OMOP senzillament és una manera d'estructurar i estandarditzar les bases de dades i després cada base de dades té les seves pròpies particularitats de com accedir-hi, com s'ha de fer servir i els procediments. Molt bé. No veig cap mà aixecada, però que si algú us ho posava en el WhatsApp, si algú vol aixecar la mà i parlar directament, no hi ha problema, ja anem vigilant. Jo tenia diverses preguntes, no? Una que no s'ha esmentat i que a vegades sorgeix és tot el tema ètic, no? Quina regulació té o quins perills hi ha o si podem estar tranquils, que és una manera de funcionar molt, molt segura en aquest sentit i que quan ja hi ha l'estudi que es vol fer ja es contempla. Si podeu parlar una miqueta d'aquests aspectes més ètic de les dades. Sí. Bueno, primer et responc des de la banda de la part d'OMOP i tal, per exemple, no es posa en tot això, senzillament una forma d'estandarditzar les dades. Llavors, mirant a dades del món real i tal, el que passa és cada una de les bases de dades funciona de forma diferent, però sempre, totes les bases de dades per fer un estudi has de passar per un codi ètic i les coses que comproven és que la pregunta que tu vulguis respondre sigui rellevant, que la puguis respondre amb aquelles dades, que tingui sentit, que tindràs com a mínim un mínim nombre de persones representatiu, que no identificaràs 3 persones i que tenim qualsevol cosa, per exemple, que es reporta, i això ja estem parlant d'estudis observacionals en general, sempre no es pot reportar res per sota de 5 persones. Hi ha tota una sèrie de comitès ètics que funcionen lleugerament diferent a cada una de les bases de dades i cada un dels països i diferents regulacions, però sempre hi ha algú que bàsicament s'encarreguen de que el que vulguis fer té sentit, bàsicament. Sí, i també en el tema del consentiment, perquè nosaltres quan un investigador fa un estudi petit sí que estem molt acostumats a que s'ha de recollir el consentiment del pacient. Quan tu fas estudis amb 45 milions de persones, agafar aquest consentiment és impossible. I si l'haguessis d'agafar no podries fer l'estudi i no es podrien respondre aquestes preguntes. Per tant, en aquests casos que l'eina és tan gran, està exempt fer l'ús del consentiment. Les dades que fem servir són totes anonimitzades o pseudoanonimitzades, de manera que no podem saber de qui són les dades de cada pacient i les dades que són molt sensibles, com la data exacta de naixement, no hi són. Per tant, no podríem, ni que volguéssim, identificar les dades de la persona. Per deixar tranquil, no? Perquè a vegades també són estudis, com deies al principi, Berta, que també són molt útils en col·lectius vulnerables, que a vegades són justament menys casos, però que sempre hi ha una protecció de l'individu en aquest sentit, no? Que crec que era important d'esmentar-ho. I després, l'altre tema, jo buscava dades ahir, preparant una mica les preguntes. Clar, no vaig poder accedir a alguna dada indirecta, no? Però crec que és superinteressant l'eficiència que suposa treballar d'aquesta manera, no? Perquè, clar, un estudi multicèntric, abans no et poses a l'hora per fer alguna cosa, estàs un any, no? I com ha millorat doncs, la rapidesa de crear evidència també. Que vull dir que és una eina que a vegades les coses, relativament coneguda, no hi ha aquest tipus d'eina,
però que a vegades fan com por per desconeixement, però que després un cop les coneixes li veus la gran, el gran número d'avantatges que té, no? I sobretot un d'ells crec que és aquesta eficiència, eficàcia i efectivitat. Jo crec que són totes les E's, no? que assolim. No sé si sabeu d'algun estudi que hagi calculat, jo què sé, estalvi d'hores o... A nivell de producció científica sí, però no sé, és interessant també. Sí, o sigui, ja perquè ens fem una idea a vegades, ara jo he presentat aquí 4 estudis com aquell qui no vol la cosa i he dit que els hem fet, cadascun dels estudis s'ha fet en qüestió de mesos. Abans, quan havies de fer servir múltiples bases de dades, hi havia gent que es tirava 3-4 anys per fer un estudi que ara nosaltres doncs, hem reproduït i l'hem fet fent servir totes aquestes eines en 6 mesos. Llavors, a nivell de cost temporal, perquè, per exemple, que explicava abans de l'estandardització de tot Snowmet. És cert que podríem discutir durant hores si Snowmet és el millor vocabulari o no, però això el que et permet és que ja no has de discutir quin és el codi que farà servir per identificar els diferents pacients, veure com cada una de les diferents bases de dades ho fa, sobretot el tema de l'estructura et permet saber com les diferents bases de dades estaran estructurades i tal, i realment sí que s'ha vist, bueno, rotllo, per exemple, Darwin, que ha fet això, 110 estudis des del 2022, que vol dir en 4 anys s'han fet menys acabats, vol dir des de la pregunta fins a que el protocol, el resultat està aprovat i és públic i tal, en 4 anys se n'han fet 110 i rotllo al final és com que a vegades nosaltres molts cops que hi treballem de forma cada dia doncs ho hem normalitzat, però després si ho mires en perspectiva sí que és veritat que a nivell de cost temporal i tot això ha estat un canvi de paradigma, com si diguéssim. Sí, i sobretot amb la Covid jo crec que es va posar molt en evidència perquè quan van sortir els efectes adversos de trombosis amb les vacunes d'AstraZeneca vam ser capaços de fer estudis molt ràpid i es necessitava una resposta molt ràpid. No pot esperar un any, no pot esperar 2 anys. Hi ha certes coses que han de venir molt ràpid i com a mínim aquí tenim les eines per intentar-ho i per fer-ho. Totalment. Victoria, no sé si estaves aixecant la mà. Victoria, sí, digas. Tengo una pregunta. Me gustó mucho. Yo también soy estadístico de profesión y uso datos reales. No conocía esta nomenclatura del OMOP. ¿Quién decide? Porque aquí en Cataluña, por ejemplo, claro está, ustedes describían, pero en otros lugares de España, ¿quién decide si transformar las bases de datos para tener un poco armonizadas todas estas bases de datos que finalmente después se puede hacer el mismo estudio con los datos de aquí, con los de Finlandia, con los de UK? ¿Es una cuestión de centros privados? ¿O de quién depende de que esto se armonice realmente? Por ejemplo, los datos de salud de Cataluña, los de la Comunidad de Madrid, Comunidad de Andalucía. Que això cadascú... Per exemple, una de les bases de dades amb les que treballem és BIFAP, que depèn de l'Agència Espanyola del Medicament, i ells tenen el seu propi Common Data Model, i en les últimes converses que vaig tenir amb ells estan mapejant, o sigui, estan decidint doncs, adoptar també OMOP i transformar les coses a OMOP. Llavors, cada una de les bases de dades té la seva pròpia estructura i això no crec que canviï mai. El que intenta estandarditzar OMOP és donat que intentem tenir un model comú, ara que OMOP doncs, està tan extès i tal, doncs intentar-ho transformar-ho a aquest model comú que et permeti no només tenir el mateix format amb València, sinó amb Finlàndia, amb Estats Units i el que sigui. Però qui ho decideix i com es fa i tal, clar, aquí ja no hi entrem i segurament hi ha qüestions polítiques en les que nosaltres ni pinchamos ni cortamos. Vale, no, era por curiosidad también de saberlo, porque me parece muy interesante poder hacer lo mismo, replicar cosas, ¿no? Con distintas No, i de hecho, fuentes. o sea, no és l'únic Common Data Model que existeix, que això també és important dir-ho, n'hi ha d'altres.
hi ha bases de dades que han adoptat diversos Common Data Models i en funció dels projectes en fan servir un o en fan servir l'altre. Inclús hi ha algun estudi que ha comparat els resultats de fer servir un Common Data Model i fer-ne servir un altre i a veure si arribem al mateix lloc. I això depèn de la institució que té les dades i les decisions estratègiques que prenguin. És veritat que els últims anys, com que OMOP està agafant tanta embranzida i hi ha tantes oportunitats que surten que, clar, si també mapejar les dades et dona l'oportunitat de participar en iniciatives, en consorcis, en projectes, en col·laboracions i també és atractiu. Vale, Que les gràcies. teves dades s'utilitzin, perquè, per exemple, si jo soc un hospital i mapejo i jo tinc les meves dades, està fantàstic que tu tinguis les teves dades. Però llavors només pots fer tu estudis amb les teves dades. La gràcia és que entre tots puguem fer estudis més grossos i que tinguin un impacte més gran pels pacients i per l'evidència que es pugui generar, no? Vale, gràcies. Queda una última pregunta. C. Garrido, que ens diu si existeix un major risc d'identificació en dades de malalties rares malgrat la pseudonimització. Sí, en principi el risc de reidentificació sempre hi serà i tot depèn de la informació que tu tinguis per defecte. Per exemple, doncs, jo si vaig a CDApp, i de fet està explícitament prohibit en els termes d'ús de CDApp, però segurament si ho intentés em podria autoidentificar a mi perquè jo sé quines són les meves condicions i sé quin dia em vaig trencar la mà i quin dia va passar coses. Llavors, malalties rares, senzillament el que passa és que són menys persones i llavors hi ha més, sobretot del que hi ha més risc és que arribis a que quan estiguis fent una anàlisi et quedi una població molt més reduïda i estiguis caracteritzant, segurament en la caracterització que pots fer quan tens 10 persones o quan en tens 100.000, com jo estic acostumat molt a treballar amb Covid, llavors per mi això de coses rares sempre està pel milió la N, llavors no me n'haig de preocupar, però sí que sé que quan treballes amb malalties rares a vegades la N baixa molt i llavors tens poblacions molt més petites. Però, o sigui, és l'únic risc que hi ha. Sempre hi haurà un petit risc de reidentificació, però en general les bases de dades i parlant amb gent per exemple, en aquest cas una conversa que vaig tenir la setmana passada amb gent del Regne Unit que s'encarreguen de la base de dades que ens donen nosaltres. Nosaltres tenim accés a patient level data, que són els rècords per cada una de les persones, i ens diuen ja és molt difícil, tot i que tinguis tot el context, aconseguir desanonimitzar persones. Diu, ha estat tot molt segur. Per exemple, la Berta abans comentava, no tenim les dates de naixement completes. En general només tens l'any de naixement, només si ho demanes per un context especial, per una cosa en la que tingui un efecte. Ha estat tot molt regularitzat i realment el risc zero mai existeix en res, però crec que hi ha molta seguretat i s'ha millorat molt en tot això. Molt bé. Doncs ho deixaríem aquí. Simplement recordar-vos que al juliol hi haurà un altre webinar i a l'octubre i novembre també. Els teniu tots a la pàgina web del GIPS. Recordar-vos també que us podeu fer socis amb diferents modalitats si esteu interessats a tenir accés a més formacions, a més activitats del GIPS. I res, que esperem també els vostres comentaris en el formulari que us enviarem per poder, doncs, des de fer accions formatives noves, aprofundir en algunes que fem en aquests webinars o en altres accions del GIPS. Moltes gràcies al Martí i a la Berta per la presentació i a tots vosaltres per participar. Gràcies a tots, bona tarda. Adéu, bona tarda. Gràcies. Gràcies.